Avui vinc a parlar-vos de com va anar gestant-se l'Holocaust nazi. Òbviament que decidiren clavar milions de jueus en càmeres de gas no va ser algo repentino que no se podia saber, sinó que l'antisemitisme dels nazis ja anava notant-se en certs detallets. Com sabeu, sempre intento clavar humor en els meus vídeos, però en este no sé hasta quin punt vaig a poder fer. Si voleu humor en major percentatge podeu anar a qualsevol dels meus altres vídeos o al canal del meu amic Pablitros, que és un pallasset i vos deixo el seu link en la descripció. Però nosaltres, a la faena. En el 1935 es van promulgar les lleis de Nuremberg que prohibien que els jueus pogueren ser ciutadans alemans, casar-se o tindre fills amb persones de sangre alemana. I si tenies 3 o 4 abuelos jueus, eres considerat jueu. El 9 de novembre del 38 va ser la noche de los cristales rotos i resulta que un xicón de 17 anys havia disparat en París, 2 dies antes, a un diplomàtic de la embaixada alemana perquè els nazis havien tirat d'Alemanya als seus pares i a 17.000 jueus polacos més. Polònia no es deixava tampoc entrar en el seu territori i es van quedar tirats. Goebbels va aprofitar això per a fer un discurs contra els jueus i dir que això era un atac dels seus. I Goebbels diu algo així com: vull que ataqueu els jueus a les seues cases, als seus comerços, a les seues iglesis, vull que se ho feu tot salt. Un polític enviant a les masses contra un grup ètnic particular. Em vol sonar. Total, que després d'estos destrossos l'estat nazi té els collons com a melons i s'atrevís a multar a tota la comunitat jueva amb 1.000 milions de Reichsmarks. Ni pajolera idea de si ho he pronunciat bé. Que són l'equivalent a uns 400 milions de dòlars. I obliguen els jueus a netejar-ho i arreglar-ho tot. Menuts cara dura. Al començament de la Segona Guerra Mundial, els nazis van crear uns 1.200 guetos, que eren barris separats de la resta de la població, per a tancar els jueus ahí dins. Com si confinaren ja per tota la vida, perquè estiguin ahí tancats vivint en condicions infrahumanes hasta que tingueren una solució per a poder eliminar-los sistemàticament, que és el que serien els camps d'extermini que començaran a fer-se en 1941. Este mateix any, quan Alemanya intenta invadir la URSS en l'Operació Barbarroja, els nazis tenien els Einsatzgruppen, que eren els encarregats de desfer-se dels jueus, romanís i presoners soviètics que anaren trobant-se pel camí. El que vaig a contar-vos ara és del gueto de Varsòvia, que tenia 3 quilòmetres quadrats i era el més gran que havia. I van estacar allà quasi 450.000 persones. Tu imagina tota aquesta gent estacar en un puesto que és més menut que Sanet. I això, jo vos parlo de lo que he investigat sobre este, però vamos, que serà la mateixa merda en tots. En estos guetos els jueus estaven obligats a dur un braçalet en l'estrella sionista com per a separar-los de la resta de la societat i fer-los sentir que no són humans com els alemanets. Així els nazis podrien mirar-los por encima de l'ombra. En el gueto vivien 6 o 7 persones per habitació i després tinc els collons de queixar-me de que no tinc espai. Els nazis creaven discòrdia entre els jueus per no alimentar-los bé, així que si portaves pel carrer un paquet de menjar probablement algú se te tiraria damunt per furtar-te-lo. Però home, no s'ha jodido. Si el racionament diari d'una persona que no treballava era d'unes 185 calories, quan una persona adulta necessita unes 2.000 al dia, imagineu-vos en les condicions que es tenia. La mare que els ha parit. La gent tenia que vendre les seves pertenències per a comprar cada dia menjar, però òbviament algun dia se t'acabarà el que pugues vendre i al final passa el que passa. En els guetos hi havia contrabando d'alimentos. Els xiquillos s'organitzaven, algo així com la banda del patio. Foraven la valla allà, cap a fora. I moltes voltes camperols els donaven caradilles o cosetes. I en això se la jugaven moltíssim. Podien arribar a matar-los només per això. Tenien comedors populars fets pels propis jueus que volien ajudar. Demanaven una cullereta de X cosa per família per a després poder cuinar sopes i donar-les a la gent. Però al final no era suficient i van seguir morint moltíssims de fam. Profes i xiquets organitzaven classes clandestines. Estava la Judenrat, que era un consell de jueus posat ahí per ordre dels nazis per a que implementaren en cada gueto el que els nazis els digueren. I clar, els posaven en un dilema perquè tenien que fer coses contra els propis jueus. I normalment intentaven alleugerar les coses o tardaven més en fer-les. És més, quan els nazis van tindre la idea dels camps d'extermini, els presidents de la Judenrat estaven obligats a fer una llista de jueus per enviar-los allí i solien posar excuses com: a veure, però estem bobos o què? Poden servir per a fer feines que no vulgueu fer vosaltres, no cal exterminar-los. I uns altres sí que feien la llista, però per a intentar salvar aixina a la resta de la gent. Al final, després de tot, els jueus van saber aguantar el sentit de la humanitat que els nazis ja havien perdut fa temps. I els van ajudar entre ells fins al final. En Lituània, en 1941, els nazis s'enduen els jueus en grups de 300, 500, els obligaven a cavar la seva pròpia tomba i els fusilaven ahí mateix. Lo dels camps d'extermini se les ocorrirà l'any que ve. Si és que damunt de nazis són gossos hasta per fer maldats. Solien exterminar els que no treballaven, a les mares i als fills, perquè consideraven que seguir alimentant-los era perdre el temps. Els únics jueus que deixaven en vida eren els que li servien per alguna cosa, que eren els que treballaven per a ells perquè necessitaven mà d'obra. Però van veure que això dels fusilaments massius no acabava de ser el que esperaven i afectava psicològicament als assassins. Ai, pobrets els nazis que no poden dormir per les nits. I van pensar que feia falta organitzar-se d'alguna manera sistemàtica. I ja en la conferència de Wannsee, el 20 de gener de 1942, va parlar sobre la solució final al problema jueu. Havien fet comptes i tot i tenien previst carregar-se uns 11 milions de jueus. I els nazis, per desgràcia, no anaven amb bobades i això va ser el principi del film. Perquè això és el que va portar a l'Holocaust. Van decidir fer-ho amb càmeres de gas, que, ojo, perquè això no era nou per ells, Ja les havien gastat en el programa que havien fet d'eutanàsia, en el que assassinaven a discapacitats i a persones amb trastorns mentals, fent creure que era eutanàsia.
I també havien començat a provar-ho en desembre en el camp de Chelmno. Ahí no en càmeres, sinó en camions de gas. I este any van començar les deportacions, pujaven un munt de jueus en un tren durant dies, alguns morien dins del tren i tot, i els van començar a enviar a tots els camps d'extermini, entre ells el famós Auschwitz. I fixeu-se que inclús els periòdics clandestins jueus parlaven dels camps d'extermini, però és que ni els propis jueus s'ho creien. No pensaven en cap moment que l'ésser humà haguera pogut arribar a tal punt de maldat, i pensaven que simplement s'enduien els jueus a fer feina i avant. I res, si t'agrada t'agrairia moltíssim que el compartires, seguís-me en l'Instagram i el Twitter del canal per a no perdre't res, subscriu-te al canal i activa la campaneta perquè si no ho fas YouTube no t'avisa de que puja vídeo, vídeo setmanal cada diumenge de les 9 subtitulats del castellà perquè aquí no es clema ningú. Quan comença el curs potser l'horari canvia a les 8, no us encara. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puga. Molt bé, bon diumenge.